Resulta que un equip d'investigadors de Stanford ha descobert una loció basada en un colorant que es fa servir per les patates Doritos, que si te l'apliques a la pell, fa que la pell sigui transparent. Ho han provat amb ratolins i han pogut veure com funcionaven els òrgans de la seva panxa, han pogut veure com feia la digestió en directe, han pogut veure els músculs, han pogut veure venes. És flipant! Moltes preguntes aquí. Com funciona aquesta loció? Quant de temps dura el seu efecte? És perjudicial? Podria aplicar-se als humans? Quines són les seves aplicacions? I el més important de tot, puc comprar-me una bossa de Doritos i espatxuflar-me-la per la pell per veure com la pell meva mateixa es fa transparent? Tenim molta feina aquí. Fotem-li xitxa. No són sols les meves banyes! Socorro! Aquí. Fotem-li xitxa. La pell és opaca. Això no sorprèn a ningú. Però per què és opaca? Doncs majoritàriament per culpa de la dispersió de la llum. I això és bastant el que passa amb la boira. La boira està formada per gotetes d'aigua molt petitetes i quan la llum intenta travessar la boira, topa amb aquestes gotetes, es dispersa en totes direccions i per tant no pot atravessar i per tant no hi veus un pam de nas. Doncs amb la pell passa exactament el mateix, però és que a sobre és una mica més complicat, perquè dins de la pell és un teixit que té moltes coses. Té proteïnes, té lípids, té cèl·lules, té moltes coses. Tots aquests ingredients són medis per on la llum viatja de maneres diferents i tot això fa que la llum es dispersi en totes direccions i no pugui travessar la pell i per tant no hi veguis a darrere de la pell. Els físics tenim una manera de quantificar en quina mesura la llum es doblega quan travessa un medi diferent. Això se'n diu l'índex de refracció i és diferent per cada material. A grans trets, la pell té parts aquoses amb un índex de refracció petit i parts greixoses amb un índex de refracció alt. I és aquesta diferència entre índexs de refracció, un de petit i un de alt, que fa que la llum es curvi quan travessa la frontera entre un medi i l'altre. Doncs què han trobat aquesta gent de Stanford és una loció que el que fa és modificar, augmentar l'índex de refracció de la part aquosa de la pell fins a equiparar-lo a l'índex de refracció de la part greixosa de la pell. Per tant, els dos índexs de refracció són iguals. És com si no hi hagués canvi de medi. La llum travessa la pell sense dispersar-se, sense fer cap angle, directament fins a travessar-la sencera. Per tant, la pell és transparent. Quan dura aquest efecte de pell transparent? Doncs dura fins a que les bandeixes amb aigua, així de clar. Hi ha alguna part que penetra dintre de la pell, però això és metabolitzat per l'organisme i després és excretat amb la pixera, bàsicament. Però la part que es queda superficial, amb una esbandida amb aigua, desapareix i la pell torna a ser normal. És segur això? Doncs amb les dosis que s'ha provat i pels animals que s'ha provat, que són ratolins, sí, és 100% segur i no causa cap mena d'efecte secundari. L'ingredient principal d'aquesta loció és un ingredient que es fa servir per indústria alimentària, és un colorant que es fa servir per les patates. Doncs no és gens perjudicial amb aquestes dosis. En humans es podria fer servir? Doncs, aviam, s'ha provat en ratolins. Els humans tenim una pell que és 10 vegades més gruixuda, necessitaríem una dosi d'aquest pigment molt més elevada i potser amb aquestes elevades dosis sí que és tòxic. Això no ho sabem, s'ha de fer estudis per comprovar que es pugui aplicar en humans. Encara no estem aquí. Quines aplicacions pot tenir? Doncs ara mateix estic convençuda que tots els metges, biometges, tothom que està fent recerca en biomedicina s'està fregant les mans i vol tenir aquest producte al seu laboratori ja. Perquè una de les avantatges és poder veure en directe, sense haver de sacrificar l'animal, què és el que passa a dins de l'organisme, del teu organisme model. De fet, en biomedicina s'utilitzen organismes models que ja són transparents per poder veure què és el que passa a dintre del cos de l'animal. Per exemple, el peix zebra, que en la seva etapa embrionària és transparent. I per últim, no, refregar-te Doritos per la cara no farà que la teva pell es torni transparent. Però et proposo un experiment casolà que pots fer amb 2 gots, un de gran, un de petit, i oli vegetal, per jugar amb els índexs de refracció i veure com una cosa es torna transparent. No és exactament el que han fet aquest equip de Stanford, però et donarà una intuïció de com aquest truc òptic pot fer que una cosa desaparegui. Aquí la llum primer ha de travessar vidre i aire, que tenen índexs de refracció
molt diferents. Però quan hi poso oli, que té un índex de refracció molt més similar al del vidre, veureu com el got petit gairebé desapareix davant dels teus nassos. Aquest és un exemple de com, equiparant índex de refracció de dos materials, es pot aconseguir gairebé la transparència absoluta i fer que una cosa desaparegui. Segueix a Neurones Fregides per donar suport a la divulgació en català i que tinguis un bon dia.